proposem és erradicar aquest impost, que el considerem immoral. No és just gravar la mort de ningú i menys tornar a pagar per propietats o per patrimoni pels quals la persona que mor ja havia pagat impostos. Per tant, en aquest sentit, nosaltres advoquem claríssimament per erradicar aquest impost. És cert que la Generalitat té infrafinançament i que, per tant, cerca aquest tipus d'impostos per poder finançar les seves polítiques, però també és cert que la Catalunya alliberada, l'Estat català restituït, recaptaria el 100% dels seus impostos i, per tant, disposaria d'un marge econòmic bastant important que li permetria erradicar aquest impost i rebaixar-ne molts d'altres. Per tant, l'objectiu continua sent sempre la independència de Catalunya, recuperar totes les competències i, entre elles, recaptar impostos i, evidentment, no haver de pagar aquest 30% en concepte de saqueig fiscal o de solidaritat malentesa que ens imposa l'estat espanyol i que ens permetria erradicar aquest impost i, com deia, rebaixar-ne molts d'altres.